Molt bona nit, dos grups d'estudiants de l'Institut Joan el d'aquí d'Esplugues de Llobregat estan entre els guardonats de la 14a edició del concurs Reimaginat, el certamen organitzat per l'Observatori de les Dones, que té com a objectiu promoure la creació de vídeos lliures d'estereotips masclistes. Després de mesos d'intriga, per fi ahir van poder saber els estudiants guanyadors de la 14a edició del concurs Reimagina't, on l'Institut Joanot Martorell de Quisplugues de Llobregat va formar part dels guardonats. Aquest certament, organitzat per l'Observatori de les Dones, impulsa la creació i la difusió de vídeos lliures d'estereotips sexistes realitzats per a joves i dirigits també cap a un públic juvenil. Aquest concurs significa una iniciativa per poder entrar al jovent, per poder explicar, sensibilitzar, treballar i conscienciar el que significa el tractament de les dones en els mitjans de comunicació i especialment en la publicitat aquests 14 anys ens han servit per poder consolidar una iniciativa molt important, no només pel propi observatori, també ho és per la Diputació de Barcelona i per l'Institut Català de les Dones. La temàtica d'enguany era sobre la sexualitat, tractant-la des d'una perspectiva lliure de tabús i estereotips lligats als rols de gènere. En aquesta edició han estat 12 els centres que han participat presentant un total de 49 vídeos on es plasmava la percepció que els estudiants tenen sobre el tema. És el cas de l'Anna, la Melanie i en Dustin, alumnes de l'Institut Joanot Martorell, que han estat coordonats pel seu projecte que parla sobre la intolerància dirigida cap a les persones transsexuals. Tot el que es reflexa al vídeo eh, és una manera de dir que això que volem que es normalitzi és tot allò que a vegades passa al món, a vegades passa això i volem dir que, que és natural. La idea principal ens la va donar un company de clínica que es diu Hugo Postigo Castro, que volia donar el seu cas eh, perquè nosaltres féssim un vídeo per conscienciar la gent de que aquest tipus de comentaris transfòbics estan molt malament i que la gent, eh, sigui cis o sigui trans, té sentiments. I vam voler fer això per conscienciar la gent de que ha de tenir respecte amb tothom. La cloenda del concurs es va celebrar a la sala de l'espai Francesca Bonmason de Barcelona. L'acte va anar conduït per la cantant Llum d'Eufòria, qui va ser l'encarregada d'entregar el reconeixement a tots els guardonats. Aquest és un certamen que compta amb el suport de la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona. Esquerra Republicana Esplugues va presentar ahir la seva candidatura per intentar millorar els resultats i assaltar l'alcaldia del municipi. Els republicans tindran un nou cap de llista i s'han presentat com l'única alternativa real al govern de Pilar Díaz. Roger Martínez substitueix a Oriol Torres com a alcaldable republicà al municipi d'Esplugues de Llobregat. Ahir a la tarda, davant l'Ajuntament, els republicans han presentat la seva llista, on Marta Larcón serà qui anirà en segon lloc a les llistes. A les eleccions del 2019, Esquerra va treure 4 regidors, lluny dels 11 del Partit Socialista de Pilar Díaz, que ostenta des d'aleshores la majoria absoluta a la ciutat. A la presentació, el candidat republicà s'ha mostrat convençut de poder millorar els resultats i aspirar a l'alcaldia. Estem convençuts que, amb la confiança de la ciutadania, serem capaços de construir un futur millor per a la nostra ciutat. Aquest equip treballarà de forma incansable per impulsar polítiques que beneficiin a tota la ciutadania d'Esplugues. Tenim les idees tenim l'energia i el talent necessaris per transformar Esplugues en un lloc on la igualtat, la llibertat i la justícia siguin les bases sobre les quals creixem com a societat. A part, una de les paraules que més s'ha repetit durant la presentació ha estat la d'ambició i la d'alternativa real a Esplugues, un municipi on fins ara només ha governat el PSC, moltes vegades en majoria. Una ambició d'intentar saltar l'Ajuntament que els republicans van assegurar que ha anat creixent any rere any i que en aquestes eleccions creuen que amb les seves propostes podran convèncer a la ciutadania. Tenim un projecte ambiciós. Cada quatre anys el fem més ambiciós i això és el que ens honora. Aquesta ambició, aquesta ambició i aquesta preparació per poder governar. De moment és cert, però, que les enquestes no donen massa esperança als republicans esplugues. Segons la darrera publicada per al mitjà Llobregat, Esquerra repetirà els... De regidors dels anteriors comicis, si bé és cert que Pilar Díaz possiblement perdria la majoria absoluta que actualment ostenta. Una situació que, segons les mateixes enquestes, passa en diversos municipis on els republicans estarien tenint problemes per millorar resultats. I seguint amb les accions polítiques de cara a les properes eleccions del 28 de maig, Junts per Gavà ha presentat la seva llista de candidats conduïda per l'alcaldable i per la número 2 de la llista. Sí, avui... Aquest dissabte al matí, Junts per Gavà ha presentat al restaurant La Taperia la llista de persones que conformaran la candidatura del partit per a les properes eleccions municipals del 28 de maig. Va ser en un acte que van conduir conjuntament la número 2, Roser Meca, i el candidat de l'alcaldia de la formació, Isidre Casas. En el transcurs de la presentació, tots dos van destacar la solidesa d'un equip compost per gent amb perfils molt diferents. Presentem l'equip perquè això, més que una llista d'una candidatura, és un equip. I és un equip amb, amb gent compromesa, amb gent amb ganes, amb gent amb il·lusió i gent que d'alguna manera vol representar doncs, l'essència del que és Gavà. No? Gent gran, gent jove, eh, gent representant de diferents barris, gent del món empresarial, gent del món social, en definitiva, el que pretén és eh, arribar a tothom, arribar a tots els barris. Creiem que portem el millor projecte, creiem que portem la millor llista de, de gent i com diu el nostre hashtag, nosaltres som gent de, debò, som gent de debò. Moltíssima il·lusió, moltes ganes, representant sobretot bueno, no, una mica també la part de jovent, perquè al final, com ve a Isidre, som un equip, representem a, a totes les persones, no, independentment de la seva edat, de la seva raça, del seu sexe. Llavors, eh, estic molt emocionada per poder fer això, sempre he estat implicada a nivell social, a nivell cultural i tenim moltes ganes de que això sigui algú que tingui una rellevància, una importància no? en el dia a dia. Sobretot al final, una mica amb la meva representació també, volem introduir no? que el poble al final és el que parla, no? que és, això és el que la nostra essència, no? volem fer una política de debò. Un a un, des dels suplents fins al cap de llista, es van anar desgranant els noms de les persones que conformen la candidatura per a les properes eleccions. L'acte va acabar amb una fotografia conjunta de tots els integrants de la llista. pas més cap a la transformació digital de l'assistència sanitària a l'àrea metropolitana sud de l'ICS. Aquest és un dels objectius del projecte d'AIPO. Fins al desembre del 2025 es destinaran 8,7 milions d'euros per executar 16 iniciatives transformadores dins el marc d'aquest projecte. Avui coneixerem una d'aquestes iniciatives que es durà a terme a l'Hospital de Belvitge. Un dels projectes que formen part del DAIPO és la TAVI NURS, una iniciativa que té com a objectiu millorar l'atenció dels pacients que pateixen estenosis aòrtica, una malaltia crònica del cor que requereix de la implantació d'una vàlvula. Aquests pacients requereixen de molta atenció abans i després de la intervenció. El projecte d'AIPO permetrà, a través d'una aplicació que s'està duent a terme, acompanyar el pacient durant tot el procés. A més, la reorganització de processos i una inversió en informàtica enllaçarà l'hospital amb els centres de primària per avaluar i millorar el servei amb l'aplicació nova que farem, no només nosaltres li enviarem informació, i serà informació nova, amb tecnologia nova, amb vídeos creats en producció professional per, amb els, les intervencions que l'estem fent, el pacient també podrà enviar-nos a nosaltres els seus dubtes, tindrà contacte directe amb una infermera de referència i també una inversió en informàtica de l'hospital que ens enllaça l'hospital amb el CAP, per una altra banda, però garantim tot el procés per davant i per darrere. L'esclerosi múltiple, l'insuficiència renal o la demència són algunes de les malalties que formen part d'aquesta iniciativa. L'atenció coordinada entre els hospitals i els CAPs, l'empoderament del pacient i l'ús de les dades per millorar el servei són elements bàsics del projecte d'AIPO, tot amb el mateix objectiu, acompanyar el pacient en tot moment. Totes aquestes patologies que necessiten que escoltem què vol el pacient necessitaria, com li agradaria ser test, perquè moltes vegades nosaltres ens organitzem de com ens va bé a nosaltres, però el que volem és, ja fa temps que ho fem, però és aplicar amb aquestes patologies que necessiten tant d'acompanyament, doncs preguntar, no?, quin és el moment que tu et sents pitjor, per tant, que necessites que t'acompanyem més i que millorem el servei que et donem. El projecte d'Aipo és una iniciativa de transformació digital que es desplegarà a la gerència metropolitana a sud, que engloba l'Hospital Universitari de Beibitxe, l'Hospital de Viladecans i els centres d'atenció primària de l'àrea sud de l'Hospitalet. Està previst que la implementació del DAIPO finalitzi el desembre de 2025. La jutgessa del jutjat del Contenciós Administratiu 10 de Barcelona ha ordenat suspendre les oposicions a superintendent de la Guàrdia Urbana de l'Hospitalet fins a la data de judici, el juliol del 2024. La suspensió arriba després que el candidat que denuncia la falta d'imparcialitat assenyalés a l'octubre presumptes irregularitats en el procés i que un sindicat demanés la seva anul·lació. La magistrada del jutjat del contenciós administratiu número 10 de Barcelona atura la designació del nou superintendent de la Guàrdia Urbana de l'Hospitalet. Aquesta és una mesura cautelar fins que no se celebri el judici per unes presumptes irregularitats a la selecció d'aquesta nova plaça a la policia local que s'ha creat. L'actual cap de la Guàrdia Urbana, Ramon Dos Aigües, havia guanyat l'oposició a la plaça, però la decisió de la jutgessa paralitza el nomenament fins que se celebra el judici, que està fixat el juliol del 2024. A l'escrit de la jutgessa s'argumenta que aquesta decisió es pren perquè els prejudicis serien enormes si finalment s'hagués d'anul·lar la designació de superintendent d'aquí a un any. Un dels denunciants de la convocatòria ha estat el sindicat SPLCM de la Guàrdia Urbana de l'Hospitalet. Lo que pasa es que el nombramiento iba a ser inminente y entonces eh, consideramos que era necesario pedir unas cautelares, dado que durante todo este tiempo se podían estar tomando decisiones en base a una, a una base, en base a una plaza de superintendente que quizá luego en un año resultaría que no era legal. Por lo tanto, pedimos las cautelares y el, y el juzgado, el número 10 del contencioso administrativo, eh, nos ha dado la razón y ha aceptado aplicar unas medidas cautelares, que es paralizar el nombramiento de. és a plaça de superintendente. La plaça de superintendent de la Guàrdia Urbana de l'Hospitalet ha estat envoltada de polèmica. L'altre candidat que es va presentar al nou càrrec ja va denunciar el procés per presumptes irregularitats i l'Ajuntament va suspendre la convocatòria a un primer moment per un defecte de forma. Des del sindicat policial diuen que la figura de superintendent no és necessària a l'Hospitalet i que altres policies més grans com la de Barcelona no la tenen. A més diuen que la designació no ha estat gens clara i que a més de la seva denúncia judicial també s'està investigant policialment. Paral·lelament a nostra denúncia, hi eh, hi una investigació policial eh perquè bueno, hi indicis de que podrien ir en contra de la transparència i la igualtat de de a aquesta plaza de superintendent i nos consta que hi hay entre ells membres d'aquest sindicat que ja han declarat en Policia Nacional al respecte. Aquesta investigació la fa l'AUDEF, la Unitat de Delits Fiscales de la Policia Nacional. L'Ajuntament de moment no ha fet declaracions, si està estudiant la interlocutòria del jutjat. Encara no se sap si presentarà recurs a aquesta decisió judicial. Des de l'Espluga Viva es va organitzar aquest passat dissabte el vermut negre literari, un espai que va servir per compartir els relats de novel·la negra de diversos autors de l'àrea metropolitana. Tot i que encara queden alguns esdeveniments, l'abril literari de l'Espluga Viva està en sobre rodes i així es va veure reflectit en el vermut literari que va tenir lloc el passat dissabte. Amb la presència de tres autors de l'àrea metropolitana, Ampar Fernández, Salvador Balcells i Josep Luzán, l'acte va ser un espai per presentar i parlar sobre la seva obra, totes dins del marc literari de la novel·la negra. Hi ha molta gent que està escrivint novel·la negra. Tenim un autor local, un autor de Cornellà, i un, de, i un del Prat, no? que, que són molt, molt propers i que, que precisament fan tots tres novel·la negra. Pensàvem que era una manera doncs, això de conèixer-los, d'acostar-los i a més a més de, de fer una cosa que, bueno, que ara mateix hi ha molta difusió. Durant l'acte es va oferir a tots els assistents vermut negre i, a més, per tots aquells lectors, també es va donar lloc a la signatura de llibres presentats. En la seva novena edició, l'Abril Literari és una proposta en la que, durant tot el mes d'abril, s'hi programen diferents activitats amb l'objectiu de promoure la literatura, els escriptors i escriptores i les obres escrites d'arreu del territori. La Diada de Sant Jordi, que aquest any va caure en festiu, es va celebrar amb magnificència a Martorell. Durant el matí, l'alcalde Xavier Fonollosa i el seu equip van visitar les residències de la gent gran i és que en guany aquesta festa valorada com la més estimada de l'any pels catalans i catalanes ha coincidit amb el dinar de la gent gran on més de 1.300 persones es van congregar diumenge a Can Oliveres per compartir una estona de germanor i música. Tot això dins dels actes de la Fira de Primavera del municipi. El tercer dia de la Fira de Primavera de Martorell ha estat marcat sens dubte per la Diada Coincident de Sant Jordi. Durant el matí, l'alcalde Xavier Fonollosa, acompanyat de diversos regidors, han visitat les residències de la gent gran de Martorell. Residències com la de Sant Jordi, on els residents, acompanyats de les seves famílies, han rebut la ja tradicional rosa que entrega el consistori. Durant el matí, el Parc de la Sínia ha celebrat la primera edició de l'Esport Joc. Activitats lúdico-esportives per a infants que s'han fet gràcies a la col·laboració d'entitats esportives locals com el Club de Hockey Patins, el Motor Club Micorella, el Gimnàstic Club, el Club de Futbol, el Club de Handball, l'Escola Pep Mas of Road, el Rugby Club i l'ICS Cup. I a la una, inici de la trobada de primavera de la gent gran. A Can Oliveres, l'Ajuntament ha volgut un any més retre homenatge a la nostra gent gran. Uh, ho hem dit sempre. Uh, nosaltres som el que som gràcies a la nostra gent gran. ...i per tant que els hi puguem retre un homenatge... ...i un reconeixement, que haurà que està molt bé. 1.300 persones han gaudit de Fideuà, Putifarra i Pastís... ...amb música i posterior ball. Un munt d'activitats per a aquesta fira. Destacant sobretot l'èxit de participació. Uh, ah, ahir mateix teníem en, uh, entre 13 i 14.000 persones... ...en el concert de la Rosada. Aquest matí que hem tingut les activitats de l'aire lliure... ...de l'esport a l'aire lliure, amb les escoles i les entitats... Hem tingut una pila de nens amb gent gran, amb famílies. Demà, concert solidari per Angola, organitzat per l'ONG Mans Mercedàries, al Progrés. El Barça CBS passa de ronda al play-off després de guanyar el Girona per la mínima amb una brillant actuació d'Ainhoa López i també està d'enhorabona el Sant Feliu en que es va proclamar campió de la Lliga Eva per quart cop a la seva història el Barça CBS va aconseguir la remuntada contra el Girona imposant-se per 59-66, una victòria que les va fer superar els quarts de play-off després d'haver dominat el partit des de l'inici. Ainhoa López va ser la millor jugadora que va sumar 20 punts i va liderar l'atac del conjunt d'Isaac Fernández. El partit d'anada va acabar amb un menys 6 per les Blaugrana que necessitaven guanyar de 7 per eliminar les gironines i així ho van fer. Al final del partit va estar ajustat i tensionat fins al darrer xiulet, però un triple d'Anderson va posar el Barça per davant el marcador. El CB Cornellà es queda a les portes de seguir somiant amb l'ascens a l'Alep Hort després de perdre 88-85 davant l'Ener Parking Bàsquet Navarra. Els dos equips van deixar clar des de l'inici que lluitarien per passar de ronda al play-off. Els locals es van centrar en l'atac, mentre que els visitants ho feien en defensa. El CB Cornellà va aconseguir superar els de Jordi Justea a la meitat del segon quart, però no van saber aguantar l'avantatge i van arribar al descans amb un 47-43. El mateix va succeir a la represa i als darrers minuts de partit el Cornellà es va avançar al marcador, tot i que van ser uns darrers minuts de màxima igualtat, fins que la contundència en atac dels locals va signar la victòria per 3 punts. I seguint amb bàsquet, el que es va proclamar campió de la Lliga Eva després de guanyar a l'Oliver de Zaragoza per un contundent 108 -66. ...totanto que el San Feliu jugaba... ...sin tres jugadores imprescindibles... ...Parita y Levi... ...como son Jaume Zanca, Guime y Nil Brià. Sí, totalmente... ...por eso estamos aquí... Eh, ...nunca el objetivo era acabar primeros... ...o pases o subir... ...el objetivo es construir una cultura... ...pero esos puntos de... ...ganar la pase regular... ...subir a las pases... ...intentar subir a la plata... son subobjetivos en este camino y trabajo de día a día, eso es lo más importante. Aquesta victòria és el quart títol de Lliga EVA en la història del CB Sant Feliuenc a la Lliga Regular. I el futbol derrota del Castell de Fels per 1-2 contra una rapitenca que necessitava la victòria per no caure al descent directe. La rapitenca també depenia del resultat del Vilafranca, que finalment va perdre casa per 3-5 contra l'Hospitalet. El Castell de Fels no jugava res perquè ja tenia assegurada la posició de la tercera ref. El partit va començar amb un gol de Jordi Oribe que avançava la repitenca als 20 minuts de partit, però un minut abans d'arribar al descans, Javi Eslava, pitxitxi de la categoria, posava l'empat al marcador. Exigeixo als jugadors que competeixen entre l'últim minut i ja ho tenien clar, i hem competit bé. Sí que el rival ha tingut ocasions sota la primera part, amb el 0-1 per fer els 2 no l'han ficat, hem trobat l'empat a l'última jugada de la primera part, i la segona part doncs pues, era un corretalles. A més, amb les, les expulsions, podia caure a qualsevol lloc, i bueno, al final ha marcat el, el Jordi o rival dur a dos, bueno, felicitar el rival per la victòria, i nosaltres, bueno, contents per, per la temporada que ha sigut per enmarcar. Finalment va ser el 88 que la Rapitenca, amb un doblet d'Oribe, va aconseguir la victòria i la seva salvació del descens directe. I si parlàvem de la victòria del Barça CBS, demà juguen l'anada de les semifinals davant el Perfumeries Avenides de Salamanca. Tot un esdeveniment per un equip que just acaba de pujar de la segona divisió. Les noies d'Isaac Fernández confien en un pavelló Joan Carles Navarro totalment ple per tal d'intentar plantar cara a una de les principals favorites al títol. amb un temps just per assegurir la històrica victòria de diumenge passat a Fontejau, el Barça CBS ja està preparant l'anada de les semifinals de la Lliga Endesa. Davant ser un dels rivals més potents de la categoria i candidat total al títol, l'històric Perfumeries Avenidas de Salamanca. L'objectiu en aquest partit d'anada per l'equip Sant Feliuenc és molt clar. Posar-los els, els màxims problemes possibles, mirar quines opcions de, de partit puguem, puguem tenir i ja estar doncs, molt agafats al partit tot el que sigui, evidentment intentar controlar el tema pèrdues de pilota i rebot seria, seria la clau, o si sigui, seria per nosaltres important per poder arribar al final de partit amb, amb opcions que el partit estigui igualat i s'acabi de decidir l'eliminatòria a, Salamanca. Intentarem pues, trobar els seus efectes, que segurament que també tenen. Com bé dius, ens hem enfrontat fa, fa poc contra elles aquí a casa. Vam estar tres quarts de partit pues, allà, diguéssim, i l'últim quart pues, vam cometre errors i elles, quan, com, quan fas errors, elles els castiguen. No? Llavors intentarem minimitzar una mica aquests errors i, i estan en partit als 40 minuts. El Barça CBS es va convertir diumenge passat en el primer equip acabat d'ascendir a la Lliga Femenina que aconsegueix arribar fins a les semifinals. Una situació que poca gent s'esperava en el recorregut de la temporada, on les culers van estar lluitant per la permanència en alguns moments. Tot i així, el fet d'haver-se tret aquesta pressió de sobre va ajudar el Barça CBS en l'eliminatòria contra el Girona i pot ser també un factor a favor aquest dimecres. És el que té un poc també en ser sí no? que, que juegues feliç, jugues sin tensió i, bueno, jo crec que... que... La temporada ha sido ha sido de 10 y ninguna se esperaba a día de hoy estar jugando unas semifinales de la, de la Liga Andesa. De cara a les semifinals, l'entrenador del Barça té clar quins són els arguments principals per sortir vives del partit de nada. Està molt clar que les favorites són les de Salamanca, però les colers confien en les seves possibilitats. Tot lo que sigui entrar en pèrdues amb no controlar el rebot, amb deixar que elles ens puguin córrer i ens puguin aixecar tirs eh, certament alliberats, doncs ens posarà moltíssims problemes i ens obligaria a tenir un encert molt alt que amb una molt bona defensa com és la seva eh, es, es planteja complicat. Un partit d'anada que es disputarà el Joan Carles Navarro de Sant Feliu, si bé el femení culer li hagués agradat poder jugar al Palau Blaugrana. Dimecres a les 7, a la capital del Baix Llobregat, el Barça CBS té l'oportunitat de continuar fent història. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que el poden recuperar a etb.cat. Nosaltres tornem demà. Passin molt bona nit.